La bogeria és un llibre escrit per Narcís Oller el 1898. És un llibre que tracta sobre la vida de Daniel Serrallonga i com la seva bogeria afecta en els seus dos millors amics. La història comença quan, en una discussió en un bar, el protagonista comença a cridar i ha de ser detingut per dos Mossos. Al llarg de la seva vida, la malaltia va avançant, fins al punt que ha de matar en el seu ídol, el general Prim. La història acaba quan, en el judici del seu divorci, la seva dona el denuncia per maltractament i és empresonat al manicomi d'Horta, on al cap de 3 mesos allà mor. És un llibre que està narrat en primera persona per un dels dos amics i està estructurat en 9 capítols. Personalment, és un llibre que m'ha agradat perquè no se m'ha fet llarg i és entretingut. Jo el recomanaria per gent de la meva edat o més grans.